molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, i en el seu nom, honorable vicepresidenta i honorables consellers i conselleres del Govern i alts càrrecs de la Generalitat, president en funcions del Parlament de Catalunya, senyor Lluís Corominas, i també en el seu nom, els membres de la mesa del Parlament i diputats i diputades en el nostre Parlament i també diputats a Madrid i senadors també a les Corts Generals. Molt honorable president Jordi Pujol, molt honorable president José Montilla, excel·lentíssim president de la Diputació de Barcelona, il·lustríssims senyors presidents de les altres 3 diputacions i en el seu nom vicepresidents, diputats i diputades, president del Consell de Governs Locals de Catalunya i en el vostre nom alcaldes, alcaldesses i, en definitiva, representants de totes les entitats socials, educatives i culturals que us heu aplegat, amics i amigues tots. Just avui, en aquesta hora matinal, i fa justament 100 anys, en aquest palau, es constituïa la Mancomunitat de Catalunya, obra imaginada per molta gent. En primer terme, per l'Enric Prat de la Riba, un jove president de la Diputació de Barcelona, que, acompanyat d'un equip molt talentós, i aquí val la pena també citar-ne avui el president Puig i Cadafalch, molt important en la història del nostre país, van saber aglutinar tot un conjunt de complicitats institucionals, de talent, en diferents disciplines, en diferents àmbits, en els educatius, en els culturals, però també i sobretot en els polítics, per aprofitar en els pocs instruments que hi havia sobre la taula aconseguir una institució que vertebrés novament Catalunya, després de la desfeta del 1714. La Mancomunitat representa a nivell institucional, per tant, la unió institucional, l'arrelament institucional amb el nostre país. I ho vam fer-ho, certament, amb moltes dificultats de negociació amb l'Estat. Ho vam fer-ho fins i tot amb un decret del 18 de desembre de 1913, que també vam poder celebrar amb un acte amb la presència de l'honorable conseller de Presidència, amb un decret, insisteixo, que només facultava amb aquestes mancomunitats, però que de fet només es va constituir la catalana, a tenir funcions merament administratives. Però aquesta no era la voluntat de Prat de la Riba. Prat de la Riba, amb un tampó i un segell, certament, però també amb molt talent, amb les persones que conformaven els seus equips, va saber bastir una obra de govern perdurable 100 anys després. I ho va fer justament en un programa que va anunciar amb un discurs en aquest mateix palau en un dia com el d'avui. En un programa que intentava lligar la nació amb el municipalisme, essent conscient de la força local, de la força dels ajuntaments, amb un discurs que sintetitzava també tota una idea d'ordenació del territori. Ell deia que no hi falti a cap poble de Catalunya, per petit i humil que sigui, ni més enllà dels serveis de policia, de l'ordre, ni un camí per on arribar-hi, ni una escola amb biblioteca, ni una línia de telèfon. Per tant, una clara idea de vertebrar el país, d'unir el país. Ell deia de fer que la força de la Diputació de Barcelona s'extengués i es repartís arreu de tota Catalunya. Ho va fer també servant i creant tota una xarxa d'institucions socials, perquè el seu país, el nostre país, és també la Catalunya de les persones. Ajudar, per tant, els homes que més malament també ho tenien, ajudant també ja en aquell moment les dones, per tant, una idea molt avançada del que 100 anys després seria també la igualtat d'oportunitats, però ajudant també els infants, els nounats, amb creant institucions molt purament centrades en l'àmbit social i en l'àmbit de la salut. I també, finalment, en l'àmbit del treball i en l'àmbit de la creació d'oportunitats, ensenyant oficis, creant escoles d'oficis i aprofitant també tot el saber que en aquell moment es podia copsar a Europa. La seva mirada era avançada, enviava els seus col·laboradors a Europa i els enviava al món per copsar les experiències i, quan venien a Catalunya, poder-les traslladar amb clau del nostre país. Això explica la construcció de grans eines que avui li diríem, i ell també en deia, eines d'estat per vertebrar un cos d'estat. L'Escola d'Administració Pública de Catalunya, la Biblioteca de Catalunya, per exemple, en són uns grans indicadors, o el Servei Meteorològic, instruments que 100 anys després continuen al servei de la nació. I també aquells que vertebraven tota una voluntat de
tenir una visió molt avançada, per exemple, amb la llengua, i avui també es recordarà. Va ser el veritable, a través de la figura del Pompeu Fabra, el veritable impulsor de que tinguéssim també una gramàtica, una llengua ordenada, acadèmicament acceptable, de la qual 100 anys després continuem tenint un català que és l'ànima que vertebra la nostra pàtria. I ho va fer seguint també una màxima cita molt aquests dies el president de la Diputació de Barcelona i que és àmpliament compartida, creant la màxima de que tot es fa en benefici del poble, mai contra ningú i al servei de les persones. Per tant, i acabo, que aquest 1914, que s'arrela profundament amb el 1714, un missatge d'un país que després d'una desfeta s'alça i es posa a caminar, amb un 1914 que, amb gent carregada de talent, fan tot un pòsit i creen tota una xarxa d'institucions que 100 anys després continuen ben arrelades. Per tant, també aquest any 14, en aquest cas 2014, que aquesta força, i m'ho permetran, del 1714, del 1914, del 2014, estigui també al servei del poble de Catalunya perquè en aquests moments que ens trobem davant d'una cruïlla històrica siguéssim també tots capaços de fer un gran salt, el salt que tots plegats i lliurement decidim. Moltes gràcies.